No recordo massa bé el moment en el que vaig presentar a Laura i David, però de ben segur puc afirmar que és una de les millors coses que he pogut fer mai. El que sí recordo és el dia en el que me vau dir que estàveu junts. Pareix ser que Laura no parava de repetir: Cris, me mate. El que no s'espera ver és que jo ja ho sabia tot. I el que ells pensaven que anava a sentar-me malament, jo ho vaig celebrar des del primer moment. El meu germà havia trobat a la millor companya de viatge.